Realment això, doncs, com us podeu imaginar, sempre fa moltíssima il·lusió. Realment en aquests actes, doncs, sempre es reconeixen no solament aquest premi, sinó altres que se'n donen, i es fa una jornada que té molt interès. Aquest any la jornada serà la 10 i serà el dia 7 de juny a Cosmocaixa. Per una altra banda, tindrà com a base, a part de l'entrega de premis que pertocaran aquest any, doncs serà les grans bases de dades clíniques, que sempre és un tema que té molt a dir i que probablement, doncs, està en una fase que permetrà treure grans evidències clíniques a part de les grans bases. Solament voldria dir-vos que és molt interessant que hi fóssiu, invitar-vos a anar-hi i participar, perquè és una jornada de molt alt nivell científic i de reconeixement a tots els que treballen en investigació, en recerca, en el nostre país. Moltes gràcies.